ultra la salvatgeria del procediment, la desinfecció era necessària. Puces i polls, enfollits i endiablats, se'ns menjaven les poques carns que cobrien els nostres cossos. Comparada amb la nostra, llur fam era, també, feroç i sanguinària. El nostre desfici, un turment tantàlic. No dormíem a la nit, martiritzats per llurs fiblades. La sang ens axuclaven com vampirs. La poca que circulava per les nostres venes la pouaven amb la trompa amb una aspiració digna d'un practicant expert en les anàlisis sanguínies. El cas era que tants, i a milers a la vegada, deixaven buides d'irrigació les artèries del nostre cos. Com que aquestes bestioles familiars s'havien concentrat voluntàriament, contràriament a nosaltres, per a fer-nos la guitza, en els treballs se'ns tancaven les parpelles. Era tan gran el pes de la son que dormíem dempeus, corrent el perill de ser sorpresos en aquesta actitud, amb les conseqüents represàlies.